Sí. Bona tarda a tothom. Benvinguts aquí a la Mercè, al Centre Cultural de la Mercè, amb aquesta tarda tan assolellada i florida. I ara aquí, mentre s'acaba de posar aquest ram de flors que teniu tots aquí, que ja estan preparats a punt per cantar, per fer-vos vibrar amb la música gospel, doncs ja hi som tots. Bé, doncs ara falta la persona que cada dilluns ens rega una miqueta perquè cada dia ens surti més bé totes aquestes cançons que us oferirem ara. Amb tots vosaltres, amb Gospelians, Carol Greenacre.